mercat de l'audiovisual està en una situació molt inestable. Inestable perquè estan havent-hi grans canvis i aquests grans canvis encara no estan donant lloc a unes noves normes de treball, a unes noves regles de negoci que puguin estabilitzar l'activitat industrial de l'audiovisual. Creiem que el 3D arrencaria amb molta força i guanyaria quota de mercat i guanyaria sales amb una tremenda rapidesa. Estem en una crisi econòmica que ha frenat a molts exhibidors a fer la seva reconversió del cine en un cine 3D perquè els implica una despesa de 150.000 euros. El cinema, a sales, està baixant. Els ingressos per la venda de DVDs ha baixat més d'un 90%. Les televisions cada cop paguen menys diners per a aquestes mateixes pel·lícules. Tot el negoci que hi havia darrere d'una pel·lícula s'ha anat aprimant aquests últims anys, d'una manera que a dia d'avui ja s'ha convertit en pràcticament insostenible. Actualment, dels públics i els consumidors, només volem que ens ho mirin i els que paguen són els que volen que algú vegi el nostre. Tenia una competència evident d'un ús audiovisual domèstic en contra de les sales cinematogràfiques que impliquen que la gent surti de casa a veure una pel·lícula. Evidentment, els hàbits de consum estan canviant moltíssim, en el món audiovisual també, i de fet s'ha parlat aquí, per exemple, amb l'Spotify i amb la música, o amb d'altres, no? Jo crec que internet té molt futur, moltíssim, però no sabem com s'estableixen les línies de negoci o les regles de negoci amb aquest internet del futur. En aquesta societat de la informació, empreses i persones, també persones, ens hem de reinventar constantment perquè les nostres idees siguin rendibles i que, per tant, funcionin en aquest mercat que està canviant constantment. El que sí que se sap d'internet amb tota seguretat és que la gent no li agrada pagar. Crec que ens hem de dedicar més a mirar com solucionar els problemes, com innovar i com fer viable els nostres models de negoci, tot i que els temps canviïn i la tecnologia evolucioni ràpidament. Hi ha moltes oportunitats de cara a futur, però cal entendre totes les claus del que està passant avui en dia. Internet, les noves tecnologies, s'ha d'aprofitar molt per poder tirar endavant i per poder, amb curiositat, imaginació i creativitat, portar projectes interessants. Jo no soc pessimista en absolut, jo soc una persona tremendament optimista des de sempre. Crec que ens hem d'atrevir amb tot és possible, però sempre hem d'anar molt més enllà del que de vegades veiem, no? I aquest més enllà és l'entorn, el mercat, diguem-ne, les condicions que estan fora de nosaltres, que de vegades no les tenim prou en compte.